Bueno, esta música, primer dir que la odie. O sigui, quan canvi el programa i es ponte ahí és com horror. No soporte. No, però faré gust, no? Bé, primer disculpar-me perquè estic prou cansat, que ha sigut un dia molt llarg i porto moltes hores parlant. I en certa manera em dona un poquet de ràbia, no? Perquè m'abuelo Ricardo contava unes històries impressionants i jo recorde de menuts amb els meus cosins i meus cosiners, sobretot, com escoltàvem, no? I era com sensacional, aquesta capacitat de dicció, de convèncer, no? A través d'unes històries que tenien més fantasia que realitat, no? Però estaven bé, com fora. Bé, jo quan me va cridar Sebas per a comentar un poquet anècdotes i un poquet històries de les nostres vivències falleres, vaig estar diverses vesprades en el taller rumiant sobre què podria ser interessant o no, no? I la veritat és que no trobo que res siga interessant. Però sí que en la qüestió de la innovació, no? És com eixe sostre, d'alguna manera, no? Que ens cobrís a tots i que tots estem d'alguna manera com intentant arribar a ell, malgrat que no siga possible. I jo trobo que realment no és possible la innovació. Jo trobo que realment, si hi ha innovació, cadascú la fa cap a ell o cap a ella, no? Cadascú va indagant quines són les formes, quin és el llenguatge, quins són els conceptes que d'alguna manera te relacionen amb la resta i com això després te repercutís i hi ha com un feedback, no? En el qual te construïsses com a artista i com a persona sobretot, no? I aquesta menció de Marina que estava comentant del Chispa d'Alfredo Ruiz, jo trobo que realment Alfredo és la innovació, però no la innovació pel que va fer, no? O pel que va poder fer, sinó perquè és una trajectòria, és tota una carrera, és tota una perspectiva que té al cap, als últims anys d'aquesta, unes obres, una magnitud en tots els aspectes, no? Sobretot vivencial i emocional, que això és molt difícil que es trobe en l'actualitat en qualsevol de nosaltres, no? És necessari que passen molts anys. Abans li comentava a Júlia que almenys 10 anys ha d'estar, no? Una dècada, que és la que jo més o menys porto actualment. I això és una cosa que jo trobo que és molt important. És a dir, hem de posar l'accent sobre la perspectiva, sobre la memòria, i que les obres no són d'un any cap a un altre, sinó quins anys hi ha ahir com una mena de baula, no? com una cadena que es van enllaçant, i després quina és la història que tot això està contant. La història de nosaltres, però també la història de tots els fallers, totes les falleres que s'allitgen a través de les nostres obres, que les possibiliten d'alguna manera, no? I després com nosaltres ens construïm. Després també, bueno, per això pensava en Alfredo, no? I d'alguna manera també en Miguel, evidentment, ja que estàs així, com un paral·lelisme, no? També pensava en altres connotacions, sobretot en el que ha suposat aquesta pandèmia. Jo trobo que ha sigut, encara no som conscients, però que en el fons sí que va suposar un canvi a gran escala en moltes coses, almenys per a mi ja ha suposat un canvi en quant a la perspectiva, en quant a les possibilitats, en quant a la manera d'estar, de ser i de formar part de les falles. I tot i que en aquestes falles del 22, que estem a 5 mesos de plantar, no se va poder encara constatar pràcticament res, perquè van néixer d'un xoc, sí que a posteriori veurem alguna evolució, no? I només amb el pas dels anys, com deia anteriorment, podrem fer una lectura veritablement del que estem vivint i no en aquesta idea del present. I una altra era que tot això m'havia arribat a descobrir que no tots els fallers i totes les falleres són iguals. I realment he arribat ara a aquesta conclusió. No tots els fallers i totes les falleres són iguals. I realment em pareix molt impactant
que no tots són iguals. I encara ho estic digerint, no? Per a bé i per a mal. Sobretot per a bé, no? Perquè he trobat molta estima. Encara que al cap i a la fi uno sempre està a soles, jo trobo que sempre estem a soles en la vida i sobretot estem a soles en el taller, tot i que compartim amb gent que està al voltant i això és meravellós, realment és el que enriquís. Però sempre estem a soles de la pell cap a dins. I com a acabar, alguna cosa així més anecdotària, no? La qüestió dels premis. Com comentava Pepe, i en la falla enguany de Marina, en Arambul, no? Que vas tenir la sort de plantar la infantil i Pepe la gran. En canvi, m'ha portat a descobrir moltíssimes coses. Sobretot, trobo que és molt interessant quan una comissió porta com una trajectòria, diguem-ne, convencional o fins i tot podria ser com innovadora, no? I després se capgira tot i tornen a una altra cosa o aposten tot per una altra cosa perquè hi ha un canvi de directiva o del que siga. I d'això d'alguna manera hi ha esdeveniments que es repercutís cap a bé, no? O almenys ells entenen que són cap a bé. En aquest cas va ser perquè ens donaren un tercer en la infantil i estaven tots ahí que flipaven, no? I va ser molt graciós perquè, clar, vas participar d'això donant-les gràcies i quina meravella d'oportunitat i tal, quan realment me la bufava completament. Però vaig pensar, no? Dir, ostres, no tinc clar si els premis en quant a les falles són un càncer, que quasi que sí, no? O són una droga. Encara no ho tinc molt clar, no? En quina de les dues qüestions pot ser. I fins i tot pot ser les dues, no? I bueno, no sé ni si cosa estic pensant. Si no que res. Moltes gràcies. Bona nit.